Vull saber qui m'ha agafat les tots i per què. La classe s'ha bevida. Si és tan avorrida, per què agafeu el meu estots? Perquè si és el de Mandy ens pega. Si seguiu així, no tinc més remei que xivar-me a Josep Lorca. No és meua la culpa de que els pronoms febles no siguin interessants. Ei, els d'atràs. Doble amonestació. Però si jo no he fet res. John, desperta jo. Enguany no he pogut portar-te regals, però t'he portat aquestes galetes que estan molt bones. Jo volia regals, però no hi veuràs. Em xuples el peu. Creus que m'agrada xuplar-te el peu? No et queixes, que a més, t'estic ajudant. Val. Segur que tu a soles te les arregles millor, a que sí, eh? No t'enfades. Què dius? Per favor, em necessite. No, no, si tu eres molt major, no? Per favor, Pepe, em fa mal. D'acord, però faré com jo et diga. Tranquil, sóc metge. No et va fer mal. Gràcies, Pepe. Ah. Què em tenies que dir? Estàs segur? Seguríssim. Mai m'havia passat. Dis-me. M'han donat la nota de l'examen. Què has tret? No serà per a tant, veritat? No hauràs tret mala nota. O em dius, o em vaig. Espera! Dis-me-la jo i deixa d'enrotllar-te tant. Anem caminant cap a casa i mentre m'ho expliques i ja està. Et promet que no em volaré i donaré suport si has suspens. Vale! He tret un 7. Ai, per favor! No era per a tant, que exagerada. Crec que quan arribo a casa puc fer els deures, netejar la meva habitació, fer el sopar i el dinar per demà i potser una miqueta d'exercici. Uah, massa feina. Tenim activitats per a aquestes vacances? I tenim que llegir-nos també el llibre? Doncs clar, ja no ens podrem anar de vacances. Espera, què? Tindrem que anar-nos menys dies. No hi ha altra opció. Mare meua, bé, quina calor que tens, no? I no és el caloret d'ayer, no. És que m'han caigut quasi totes les assignatures. Què faré amb la meua vida ara? Acabaré en la gàbia. Ah, no patisques, que molta gent repeteix. A més, així no seràs el més fort de tota la classe. Has de pensar que a soles ta mare et castigarà un segle. Mare, puc seguir amb les meves amigues? Por fi. Si et deixes eixir, tu què faràs? Doncs... puc rentar els plats? Una setmana o dues? A lo millor sí. Hola, fill. Tinc una recepta per a que tingues bones notes, que aquesta setmana els videojocs t'han afectat molt. Veritat? Què dius, mare? Ja, ja, que no t'enteres. A veure, un ou ple d'intel·ligència. Això em ve molt bé. No embrutes i remou. Tu tranquil·la. Ja, ja, ja. Remou, remou, remou. Mare de Déu. Ho he fet bé? Goodbye!